La nostra falla gran, que l'artista és Cristian Melià, es diu Insostenible. I pues, la temàtica és tractar de tot lo insostenible, tant el que n'hi ha en la mar de la contaminació com políticament. I la falla infantil, que la fa Juanjo Salom, d'Alcira, es diu Carrers, Carrerons i Avingudes, i va de tots els carrers de Catarroja. Ens entra mig metro d'aigua i hem perdut tot l'electrònic, neveres, congeladors, tot el tema de la llum, les portes. La nostra falla estava ajudant en punt de recollida en altra falla que ens ha adjudicat l'Ajuntament, però els nostres veïns ens demanen les claus i ajudaven els voluntaris a desayunos, a poder anar al bany, a deixar les motxilles. A nosaltres ens ajudaven a perdre tots els botelleros, que ho perguerem tots. A més, com els deixàvem en el carrer, la gent voluntàriament anava a tirar-los perquè no podien... Veien alguna cosa en el carrer i ens ho tiraven, entonces els perguerem. No poguérem ni netejar-los ni saber si funcionaven. Entonces ens els repongueren tots, ens donaren caixes de cervesa gratis.